Esplugues ha viscut la Festa de la Llengua Catalana, un acte que pretén ser festiu, però també reivindicatiu i pedagògic. El Correllengua s'ha instal·lat al Casal de Cultura Robert Villers a la seva 13a edició, enguany dedicada a l'escriptor català Manuel de Pedrolo. El manifest també és una cosa tradicional de cada any dels Correllengües. Enguany l'ha fet l'escriptor i periodista Víctor Alexandre. El manifest, el seu centre principal, parla de la importància de la llengua i de la relació que hi ha entre llengua i país. O sigui, que sense llengua no hi ha país i sense país no hi ha llengua. Això és un dels punts bàsics del manifest. L'objectiu del Correllengua és assolir la plena normalitat política i social de la llengua catalana, així com promoure polítiques actives per facilitar-ne l'ús social. El Correllengua, organitzat per la Coordinadora d'Associacions per la Llengua, es va iniciar el passat 27 de juny i finalitzarà el proper 7 de novembre a Perpinyà. No és cap contrasentit que la màxima aspiració del Correllengua sigui poder desaparèixer algun dia. No és cap contrasentit perquè, quan això s'esdevingui, voldrà dir que la llengua catalana ha recuperat la normalitat i que, per tant, ja no calen celebracions com aquesta per prendre consciència de la perillosa situació en què es troba. Aprofitant la commemoració del Correllengua, l'editor Espluguer Jordi Quera ha presentat el seu llibre 100 anys d'Estelada, un segle d'iconografia independentista, amb motiu de l'aniversari l'any passat de l'Estelada. Llengua, cultura i llibertat. Visca els països catalans lliures!